El Polònia ha escollit 11 polítics i periodistes i els ha posat cara a cara amb els esquetxos que protagonitzen per donar-los torn de rèplica. Avui, la segona part de Imitats contra imitadors. Polonesos i poloneses, molt bona nit. Soc l'Enric Millo, delegat del govern espanyol a Catalunya. Avui faré una intervenció a Polònia i coneixereu l'Enric de veritat, que és una mica diferent d'aquell que surt de vegades aquí. Estic fent el monòleg. Ja, i jo te lo estoy interviniendo. ¿Ya? Así vamos adelantando para cuando nos vemos obligados a evitar el disparate este del referéndum. Va, escolteu. Desfilando, que es que no dió. Dentro, president substituto. Ja va, paciència, que estem molt acostumats. Que tot sigui de pressa. En Millo? Claro. Si te inhabilitan y a la Forcadell también, manda el delegado del gobierno. Catalans, catalanes... ¿Te he dicho yo que empieces a hablar? Pues calla. No m'agrada molt la imitació que fan de mi a Polònia, no? Em pinten amb uns cabells que crec que no són els meus, em posa encara així com de mal humor, i jo tothom diu que tinc molt bon humor i que sóc una persona optimista davant de la vida, no? Per tant, fi, una mica així molt obedient i tal, i jo em dedico més aviat a una mica de canya. I si sóc veu de la consciència d'algú, és del govern de la Generalitat, no pas del govern espanyol. Mira, Enric, también quiero que seas nuestros ojos en Cataluña. En definitiva, quiero que seas nuestro Pepito Millo. Jo no sé si molta gent jove haurà conegut la història d'aquest personatge. Dame su ridito, dame su ridito. I si no respecten la nostra Constitució, dame su ridito, dame su ridito. Però és exactament al revés, això, eh? Aquí el guionista ha patinat, eh? Perquè, o sigui, el personatge, el Pinocho, perdó, el Pepito Grillo, que és la veu de consciència del Pinocho. I aquí això és al revés, perquè, clar, jo estic a Catalunya i aquí falta el Pinocho, que és el mentider, el que li creix al nas, no? Jo crec que hauríeu de buscar el Pinocho. El Pinocho només podria ser el Puigdemont o el Junqueras, un dels dos, no? I llavors la veu de la consciència és la d'aquí. Per tant, he de xiular si hi ha res il·legal. I si algú va mal, grita! Pepe a Millo! Eso! I si veig que algun dia un INDP vol votar... Dame su vidito, dame su vidito. Y siempre el gobierno acudirá. T'ha quedat clar? Claríssim. Només una cosa. I si malgrat tot no s'arregla? Dame un silbidito, dame un silbidito, y siempre habrá algún juez que acudirá. ¿Ya estás desobedeciendo otra vez? ¡Te dije que tocaras el himno de España! Però... jo tinc dret a decidir, diguem-ne. Tienes razón. Pues decide. O el himno de España... o Paquito el Chocolatero. Ah, sí? Doncs construiré el meu propi estat i tocaré el que jo vulgui. Soraya! Sí, ya lo arreglo yo, como siempre. La Soraya té una funció molt important. No es tracta d'arreglar-li tot a Rajoy. Es tracta de trobar solucions als problemes que té sobre la taula el president i crec que amb un percentatge molt alt ho aconsegueix. Te tienes que enterar, yo quiero dialogar, incluso he aprendido catalán. Volem votar. Podem parlar del temps o del no finançament. Votar. Què dius? Repeteix-me, no t'entenc. De què queréis hablar? Yo quiero negociar. Y tú dices con un par que pones las urnas. Este tema está zanjado. No vull votar. Eres un disco rayado. Jo no sé ni per què vens. Ja ves,
quina pèrdua de temps. L'operació diàleg no és un parapé. A més, a part nostra, és sincera. És voler arreglar les coses parlant. Però fixa't que el blablalant ens dona una lliçó. Al final, somien amb el que podria haver estat i no va ser. I tots dos, d'alguna manera, se'n penedeixen. Per tant, aprenguem la lliçó, no cometem errors, fem-ho bé. Fins aquí hem arribat, ha estat un plaer. Bona nit. Però sobretot recordeu una cosa. Si en necessiteu, dame un silbidito. Dame un silbidito. Hola, sóc l'Helena García Melero, presentadora del programa Divendres de TV3. Hola, jo sóc en Marc Giró i sóc el col·laborador de l'Helena García Melero al programa Divendres de TV3. I vosaltres sou tan guapos, tan guapos, tan guapos, que no us hauríem de fer fotos en flash. No fos cascos de resident, aquesta careta tan maca que teniu. S'ha entès algú? I ara estem aquí amb en Marc Giró, que aquesta temporada ja no és expert en protocol, sinó que analitza obres d'art. Exacte! Aquest sóc jo. Igual et parlo de l'Isabel Presley que del Da Vinci. Jo sí que sóc un home del Renaixement! Oh! Avui ens analitzaràs l'escultura eqüestre d'en Franco Decapitat, oi? Exacte, Helena. Però no he vingut sol. Guaita que t'he portat. Tachan! El cap del Franco! Arriba a Espanya! A mi em passa una cosa amb el personatge... amb jo. Sí, amb el teu imitador. Que jo m'agrado, però potser més del compte. Una mica... T'enamores de tu mateix, vols dir? Una mica. Una mica seria... Que això què és? Incesto? O amb un mateix, què és això? És... Seria un... Pajilla, és... Un narcisismo, total. És narcisismo. Jo estic preocupat amb això, ja m'ho deia. Sí. Que també, per favor, que... I tu et fan igual, filla meva. És que som molt iguals. Jo quasi... Et diré més, jo crec que em modero ara. Em modero perquè quan parlo amb una mica d'ímpetu i una mica de ganes i vehemència, de cop penso en ella i penso, ai, baixa. Tu no t'has moderat en la vida. I cada vegada que dic, que fort, ja... Que fort. Que fort! Fins ara no se sabia qui l'havia decapitat ni on estava el seu cap. El tenies tu. Ah, sí, el tenia per casa per evitar que el vent em tanqués les portes. Cap de Francisco Franco, benvingut. Com porta la polèmica per l'exhibició de la seva estàtua? Fatal. Y no me quieren en el Borne, que no me tienen huevos, que me manden a Tortosa. Por cierto, ¿tu marido ya te ha dado permiso para estar aquí? ¿Quién, el meu? ¿Cómo? ¿Tú tienes marido? ¡Desviado! ¡Se lo decía ella! ¡Auxilio! ¡Sáquenme de aquí! És més mono. La primera vegada que em van dir que m'imitaven al Polònia, jo vaig dir... Que era una cosa rara, perquè, clar, no t'ho esperes. A més, tu vivint a Madrid... Jo crec que els polítics sí que s'ho esperen, saps? Estan ansiosos, ansiosos. Però una persona, un civil, doncs no. I llavors m'ho vaig mirar i jo dic... És la típica cosa que quan tu... Em va passar allò de... Quan eres petit i et gravaves, va, anem a gravar-nos. La veu, que notes la veu i dius... Però aquest gilipolla sóc jo. I diuen, sí, ets tu. Jo, quan em vaig veure, dic... Truco a la meva germana i dic, escolta, que jo em veig molt marica. I em van dir a casa meva, és que ets molt marica. I vaig pensar, pues, pa'lante. El que hem de fer perquè a la gent li agradi l'estàtua és tunejar-la, de donar-li una mica d'alegria, conxo. Farem un Mister Potat. Ni se os ocurra, rojos, que os fusilo. Ai, sí, mira, en cuanto te salgan las manitas, yo mismo et dono l'escopeta. Ai! Començarem per les sabatetes. Ja veuràs. Mira quina cosa més mona. A veure... És o no és mono, que te l'emportaries a caseta? És Mr. Pacato. Ai, Helena, a veure què més tenim aquí. Mira. A veure... Ole. Mira que bé. Bueno, ya vale, Ay, sí. Unes ulleres. Dejadme ya. Espera, home. Mira, legión. Jo crec que la clau de la imitació que fa en David són les cames. Perquè fixa't que tenim la mateixa mida de genoll. Saps? El genoll, les cames de les persones són molt importants. Llavors, ell els mou igual, són iguals, el vesteixen molt bé... M'encanta. O sigui, la base de la imitació teva... Són les cames. ...focalitzat en el genoll. En el genoll. Evitar els rescats de muntanya és responsabilitat de tots. Cada
cap de setmana, els serveis de rescat han de fer servir l'helicòpter per treure un pixapins que s'ha quedat tirat a la muntanya. I és que pujar al Pedraforca equipat només amb uns texans i unes crocs no és una bona idea. T'he de dir que no he trucat mai al 012 i, per sort, tampoc no he hagut de trucar al 112. O sigui que, bé, si ho necessités, ho faria, però potser li diria a la meva germana, truca tu. 012, en què puc ajudar-te? Hola, sóc l'Helena García Melero i se m'ha espatllat la secció del 012. La Melero? Voldràs dir la imitadora, perquè la de veritat sóc jo. Helena! Que fort! Sóc superfan teva! Tinc tots els teus anuncis en DVD! Mira, saps què m'ha passat? Se m'ha fet malbé la... Doncs et fots! Portes un any imitant-me i ara voldràs que t'ajudi jo, no? Un dia la meva mare es troba pel carrer una íntima amiga seva del col·le. I la seva amiga li diu, hauríem de fer un sopar amb les que quedin vives del col·le, de classe. Total. Que queden per sopar. I estan sopant les amigues, les que quedaven, i llavors estan les dues i aquesta senyora li diu a la meva mare, ai, Rosa, diu, jo conec molt a la teva filla. I la meva mare va dir, bueno, de la tele, no? I ella va dir, no, diu, és que mira quines casualitats té la vida. Diu, la meva filla és la que imita a la teva. No m'ho diguis. Que m'he marejat amb tantes meleros. Ui, ai, que fort, que se me'n va el cap. Per fer un bon comiat d'entrevista amb elegància, el que has de fer és acomiadar-te de veritat, perquè el que no pots és que tu t'acomiades i després tornis a repreguntar i llavors tornis a entrar. I sempre passa la típica persona que s'ha d'acomiadar. Fins la meva, no t'has d'acomiadar, perquè... Ei, Marc. Si no saps acomiadar una entrevista, truca al 012. Saber acomiadar una entrevista és responsabilitat de tots. 012, la Generalitat, al teu costat. Hola, sóc la Lola Reguant, diputada de la CUP. Per sortir avui a Polònia ho hem de decidir en assemblea. Per tant, ara torno. Bé, doncs em diuen que sí, per tant, som-hi. Mira, convergent o demòcrata o el que siguis, no et confiïs. Potser heu estovat a l'Anna perquè és una fleuma. Perdona, l'Anna és una fleuma? Calla! És una fleuma. Però jo sóc diferent. No et trauré l'ull de sobre. Mare de Déu, brioix de mantega, però no m'acabeu de dir... A la CUP som les de sempre. Les filles de les bruixes que no van cremar, les filles alegres i rebels, les filles d'Arathon, deixebles d'Isidor, reines de Gondor! Sí que ens hi sentim reflectides, a vegades jo crec que l'Anna i jo, no, tot i que dir-li a l'Anna en un gag de Polònia bleda i a un altre fleuma és fantàstic. Bé, doncs la broma que l'Anna és la dura, no? I que jo arribo i sóc encara pitjor que ella. Llavors té un punt de divertit, o com a mínim durant un cert temps em vam fer broma. Ei, et deixo que m'he trobat un amic. No, no, fer de Mr. Bean encara davant dels Mossos no ho he fet. Algun dia ho provaré. Penjar-li l'estelada a un mosso i fer una foto crec que seria interessant. Un mosso que estigui... Un antiavalot ja seria perfecte. Dóna'm això, Eulàlia. Va, fot el camp. Fuig d'aquí! Va, passa de fora! Què has de fer un cop que m'ho fas, això? Malbèstia! Però què ha passat? Missió completa! Quina missió? El que vam dir a l'assemblea. Aprovem els pressupostos, però perquè no es confiïn, els fem dos ensurts cada setmana. Ensurts polítics, Eulàlia! Ensurts polítics!
polític. Esclar. No m'hi reconec massa en el personatge, però crec que hi ha coses que evidentment segur que són meves i d'altres que formen part de la CUP i per tant per això ja està bé. Des de la CUP, Crida Constituent, donarem tot el suport al president. Jo diria que el primer dia la gent del meu entorn estava bastant molesta o no acabaven de... no els hi agradava. Amb el temps a tothom li ha acabat agradant moltíssim i tothom riu molt. Vull dir que, per tant, jo crec que ja està bé. Eulàlia, hem de saber la data del referèndum, costi el que costi. Què t'ha dit? Que el 3 no té res a l'agenda. O sigui, que el 3 no hi ha referèndum. Ja en queden menys. Eulàlia, concentració. Jo sóc incapaç de fer això. Sí. Don Carles Puigdemont? Sí. Este bien, le llamo Adelaida. Le llamo para notificarle que el próximo 17 de septiembre pasaremos por su casa para instalarle el nuevo router de Wi-Fi. ¿Usted estará en su domicilio? ¿Qué día dice? El 17 de septiembre, domingo. El 17 de... Ajá. ¿Domingo? Eso sí, es. Sí, sí, sí. Hem d'insistir moltíssim perquè Junts pel Sí ens faci cas i perquè també forma part del que hem vingut a fer aquí, que és insistir i apretar perquè les coses passin. Tenim ja data i pregunta, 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 tenim ja data i pregunta. Bé, doncs, fins aviat. Moltes gràcies i ara en exclusiva i per primer cop, o com a mínim davant les càmeres, un pas al costat d'algú de la CUP. I després, a Polònia, Lluís Marquina i Xavier Domènech. Hola, em dic Xavier Domènech i aquesta és la broma 1 milió del Polònia sobre que els comuns no estem definits. Podeu enfocar d'una vegada? Gràcies. Hola, m'encanta la tecnologia. De fet, m'he casat... amb una rumba. Saludo, cariño. Casar-me amb una rumba? Potser no, però que m'agrada mirar-la quan està passejant per casa, netejant el menjador, doncs potser sí, i això no és normal. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Hola, sóc en Lluís Marquina, el presentador de la Generació Digital, i avui em deixaré escanejar pel Polònia. Hola, m'encanta la tecnologia. De fet, m'he casat... amb una rumba. Saludo, cariño. Sóc bastant fanàtic de la tecnologia i moltes vegades em veig reflectit en aquesta paròdia del boig, del friqui de la tecnologia. Ara bé, m'he passat de la ratlla i ara estic una mica en el camí de tornada intentant rebaixar una mica les dosis de tecnologia en la meva vida perquè me n'he adonat que casar-me amb una rumba potser no, però que m'agrada mirar-la quan està passejant per casa, netejant el menjador, doncs potser sí, i això no és normal. En el programa d'avui ens endinsarem en la relació dels polítics amb la tecnologia. Polítics 2.0. I en tenim un munt d'exemples com aquests. Ets d'Unió i et sents sol? Normal. Aquesta aplicació t'ajudarà a trobar altra gent del teu partit perquè parleu de les vostres coses de la tercera via. També descobrirem el PP Podcast, una aplicació que permet recuperar totes les gravacions secretes del PP. Podràs gaudir de les converses de Fernández Díaz, les de Sánchez Camacho a la Camarga o les de Victoria Álvarez amb el comissari Villarejo. I visitarem el perfil de Twitter de Lluís Rabell. Parlem del PP, perquè estan començant a sortir les primeres condemnes per la trama Gürtel. M'encanta la trama Gürtel! Sembla un nom d'electrodomèstics! Estimo les rentadores! Ivan Lavanda. Molt bé, què he de dir d'Ivan Lavanda? Un crac. Però les corbates estretetes. Jo les porto sempre estretetes, les corbates. I els quadres ja no els porto. Tot i que ja he vist que hi ha hagut una certa evolució. La caracterització és brutal. Quan ho vaig veure, és que tot des de la cella fins a les miradetes aquestes finals i tot, és brutal. Però la corbata estreta. Ivan, sisplau.
Està demostrat que alguns polítics populars acceptaven regals d'empresaris a canvi d'adjudicacions. Què faran de tots aquests regals? Descobrim avui una nova aplicació per vendre aquest excedent de suborns. Me dieron cosas, ahora las vendo. Así elimino pruebas para el juez supremo. Fuera de aquí, fuera de aquí, fue. Soy inocente. Claro que sí, guapi. Fuera de aquí, fuera de aquí, fue. Fuera de aquí, fuera de aquí. Descárgate la app para vender pruebas de la Gürtel. Gürtify. M'encantaria que existís i dins meu estic convençut que existeix el Foro Jueces. Perquè m'imagino aquella gent, després de tot un dia de legislar amunt i avall i d'aquestes coses com sèries, me'ls imagino a casa després del vespre, amb xancletes, entrant a Foro Jueces. També presentem una nova pàgina web, Foro Jutges, un espai on poder fer judicis paral·lels amb total llibertat. Si hagués d'escollir un dia sense menjar o un dia sense wifi, a dia d'avui, a més he de baixar una mica de panxeta, et diria un dia sense menjar, si és un dia només sense menjar. Perquè el wifi és molt necessari. Vosaltres mateixos una vegada ja ho veu deixar clar i em veu fer quedar com un desesperat del wifi amb el meu calvari, que era no tenir connexió. Per tant, a dia d'avui, un dia sense menjar, però només un. Sisplau, no hi ha wifi. Desinstal·leu-me l'aplicació de la vida! No hi ha wifi! No puc quedar-me sense internet, sisplau, no! Fins aviat, amics del Polònia. Però que consti, jo no em casaria mai amb una rumba. Perquè sóc més que fidel al meu iPad. Hola, em dic Xavi Domènech i aquesta és la broma 1 milió del Polònia sobre que els comuns no estem definits. Podeu enfocar d'una vegada? Gràcies. Per tant, Catalunya pot decidir lliurement, dins d'un marc postautonòmic, entenent que la seva sobirania està compartida amb els pobles que, de manera lliure i multilateral, s'han unit per constituir una federació de repúbliques plurinacionals. ¿Y esto es real o salgo del dentista? La primera vegada que vaig sortir a Polònia va ser de nen Jesús a l'Establia, el 25 de desembre, fum, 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 després que guanyéssim les eleccions. Jo no vaig sortir, perquè hi havia un bressol i no es veia res. Y en verdad os digo que él es el elegido. Sí, claro. Y ahora venís a hacerme la rosca, ¿no? Ei, que nosaltres sempre hem donat suport al Robert Domènech, eh? Xavier. I a partir d'aquí vaig començar a sortir, a sortir, a sortir, a sortir, i ara últimament faig com molts musicals, no? Són el partit dels comuns people, no volen ser un d'aquells partits normals. Són l'embolic dels comuns people, amb més el procés és tan emocionant. I per quan els ideals, per quan se sàpiga el final. La meva imitació a Polònia m'agrada molt perquè l'actor que no el conec, que és el David Olivares, crec que ha anat evolucionant amb mi i a l'hora que evoluciona també es queda atrapat. Per exemple, ja porta un jersei sempre, que jo el vaig portar durant bastant temps, però la primera vegada que vaig portar, una de les persones que treballa amb mi em va dir aquest jersei mai més contra ningú. I jo el vaig deixar de portar i en canvi ell el va seguir portant. A mi és un jersei que m'agrada, però que no me'l deixen posar. Si vols evitar mullar-te per la independència, acosta't al micro i digues a tota l'audiència Supercas Palau i 3% a Convergència. Si vas a una entrevista ben segur et preguntaran en cas de referèndum, ja saps què votaràs. Podria despistar-los amb les beques menjador. Però ara hi ha una excusa que funciona molt millor. Ei! Supercas Palau i 3% a Convergència. Si vols evitar mullar-te per la independència, has de contestar-los amb confiança i vehemència. Supercas Palau i 3% a Convergència. És que a la Mary Poppins vaig trobar un sketch més enllà que el retrat no era especialment amable, és que els esquetxos són bons. I això és el que està per sobre de tot, jo crec. Vull dir, home, a mi és un esquetx que m'agrada perquè la Mary Poppins, perquè hi ha el Basté, que és un personatge públic que també el trobo
brutal i bueno, perquè se n'han fotut una miqueta de... d'una situació que sí que és cert que vivim. Xavi, deixa tot el que estiguis fent. Hem de fugir. Ara, què passa? En Rebell ha descobert que la salsa de calçots era light. Et vaig dir que ho notaria! No, no! És el referèndum! Aquells pesats el volen fer tan ser com no! Ens haurem de posicionar. I això sí que no. Abans m'aprenc el nom del Pistiforme. Pissarello. És un tant se val. Va, marxem! Però on? El passat! Tinc el de l'Orient de Regrés al Futur. Però això és molt generacional, perquè el Regrés al Futur no crec jo que molta penya. Ho has aconseguit! És un diesel que contaminava massa. L'he requisat. I a quina època anem? A qualsevol, abans que es posés de moda el sobiranisme. Jo tornaré a l'activisme de carrer i tu... I tu d'on surts? Jo era profe d'universitat. Ostres, i vas preferir passar-te a la política? No sé que està malament l'educació, sí? Som-hi! Jo, si pogués tornar al passat com el gag aquest, clar, soc historiador, per tant, la temptació seria absolutament enorme i me'n podria anar molt, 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 molt lluny per canviar moltíssimes coses que tenen a veure amb la història del nostre país i d'altres països. Però, bueno, això és gairebé... ens portaria una paradoxa d'aquelles temporals, eh? Que igual tu canvies algú del passat i llavors no estàs en el present i pots acabar... jo crec que em generaria... Mira, ara em diria en ambigu, també. És veritat, aniria al passat i no sabria si s'ha de canviar o no pels efectes que pot tindre en el present i el futur. Em generaria un dubte existencial, sí. Tira endavant, home! He de tornar al 2012, quan sí ho tenia 62 diputats! ¡Venga, que voy a 1974! ¡Tengo que evitar que nazca Susana Díaz! ¡Palante, no! ¿Que montamos unas mesas o qué? I fins aquí els gags de En Comú Catalunya sí que es pot. No. Els comuns poden Catalunya. Tampoc era això. Catalunya sí que pot amb els comuns. Bueno, el partit de l'Ada Colau. L'Illa, al centre de Polònia. El plató el tens a 40 graus, guapa. Jo no sé, és que sortirem d'aquí amb febre. És que a fora fa 70 graus, clar. Però sobretot, bon humor i bon rotllo. Vaya tela marinera, vaya tela marinera. Ara, jo què sé... Nenes, que estem gravant una cosa, mira, del Polònia. Toma, Maradona. Que, en el... que jo, a mi fa l'efecte que... quan el... Pobre tio. Que és clar que els obre tant, aquests ulls. I jo estava molt content, perquè no era ningú fins ara, i ara començo a ser algú. Polionejo. Polionejo a tope. Llavors, m'estàs imitant? Polònia! Polònia! Volem treballar al Polònia! Que barbaridad.